Companys i companyes de la PTP, moltíssimes felicitats. Tot el nostre agraïment des de Sabadell per la tasca de sensibilització i de pedagogia, de reivindicació del transport públic, un transport sostenible, un transport eficient, un transport inclusiu, un transport de futur, no? Que a ciutats com la nostra reivindiquem i intentem promocionar tant com podem. Sou la nostra referència, a partir de la PTP hem après i hem conegut experiències brillants que ens marquen el camí com a ciutat, ciutat mitjana, ciutat metropolitana. La nostra aposta és la promoció del transport públic a través d'un nou pla de mobilitat urbana sostenible que en aquests moments ja està suposant sobretot la millora de la flota, una flota absolutament envellida d'autobusos, però també una aposta que reivindica també dir no a aquelles infraestructures com el quart cinturó que van oposadament en la direcció que voldríem. Per tot això, per aquesta tasca que heu fet des de fa 25 anys de pedagogia, il·lustrant quin és el camí a seguir en la reivindicació del transport públic, us agraïm moltíssim tota aquesta tasca i esperem que ens seguiu avisant, advertint i marcant el camí per la millora del transport públic col·lectiu a la ciutat de Sabadell i també a tota la comarca del Vallès. Moltíssimes gràcies i per molts anys més.